Moltíssimes gràcies. Gràcies per la invitació, per estar avui aquí. Vaig a posar la presentació que he preparat. Bé, quan em van convidar a aquesta taula i em van dir vine a parlar del pacte fiscal, després quan vaig rebre el títol de la taula rodona, dic, bueno, això doncs, no és ben bé el pacte fiscal, no? Integració fiscal europea, els reptes econòmics de la Unió Europea. Vaig dir, jo no sóc especialista en qüestions europees, jo el que sé és de federalisme fiscal. Bé, llavors em van dir, no, però tu parla en tot cas del pacte fiscal i intenta doncs, situar-lo en el marc del federalisme fiscal, del sistema comparat, què passa amb altres països, si poden ser europeus, etc. Per tant, he subtitulat, diríem, la meva intervenció amb les raons del pacte fiscal entre Catalunya i Espanya, per justificar aquest pacte fiscal. Però com que també doncs, el pacte fiscal tots creiem que és molt difícil d'assolir, jo parlo més d'independència fiscal. És a dir, Catalunya jo crec que es mereix independència fiscal, ja sigui doncs, a través d'un acord amb l'estat espanyol o no. Per tant, intentaré justificar el perquè de la independència fiscal. El primer punt seria una mica situar el pacte fiscal dintre del context econòmic actual. És a dir, nosaltres demanem el pacte fiscal en un context econòmic d'una crisi molt greu, on el dèficit i l'endeutament de les administracions públiques s'ha incrementat, però substancialment també el dèficit i l'endeutament de les comunitats autònomes. S'apliquen doncs, polítiques de consolidació fiscal a totes les administracions. Després tenim, a part d'això, un discurs acusant les comunitats autònomes de malgastadores i poc eficients en la gestió. És a dir, les comunitats autònomes sembla que siguin el mal de totes les desgràcies que passen a Espanya. I això es complementa amb una clara política recentralitzadora per part del govern espanyol. Per tant, estem, diríem, nedant contracorrent, és a dir, estem en una situació de crisi econòmica, estem en una situació de desprestigi de les comunitats autònomes, en una situació recentralitzadora i nosaltres demanem més autonomia fiscal, demanem la independència fiscal. Bé, jo també per una mica justificar i diríem contradir aquesta argumentació, voldria breument dir tres coses. En primer lloc, que no hem d'oblidar que les comunitats autònomes és cert que han incrementat molt la despesa, tenen dèficits importants, però no hem d'oblidar, i això s'ha dit, que són les titulars de l'estat del benestar llevat del que és la seguretat social, és a dir, les prestacions econòmiques, pensions i prestacions d'atur. I a Espanya hem de recordar que és un dels països on l'estat del benestar està més concentrat en mans de les comunitats autònomes. Per què? Perquè molts països federals, per exemple, l'educació la tenen també descentralitzada cap als governs locals i per tant no recau tot en el govern intermedi. El pes que té a Espanya, a les comunitats autònomes, la despesa en sanitat i educació és molt més superior al pes que té en els Länder alemanys, el pes que té en els cantons suïssos, el pes que té a les províncies canadenques. Per què? Perquè nosaltres ho tenim tot molt més concentrat en el nivell intermedi i aquests països, com dic, ho tenen també descentralitzat cap als governs locals. Una altra qüestió.
que és que jo penso que l'objectiu de dèficit que el govern central atribueix a les comunitats autònomes és molt restringit. És a dir, hem de pensar que les comunitats autònomes gestionen actualment un 35% de la despesa pública. Els objectius de dèficit del govern central per aquest any, que no es compliran, però són un 3,5% del PIB pel govern central, 1,5% per les comunitats autònomes, un 0,3% pels governs locals. Si aquesta distribució del dèficit fos una mica proporcional al pes de la distribució de la despesa, doncs les comunitats autònomes, en lloc de tenir un dèficit limitat a l'1,5% del PIB, el podrien tenir de l'1,86% del PIB. És a dir, que l'Estat, diríem, té una vara de mesurar que posa en una situació molt restringida als governs subcentrals i, en canvi, ell es dona un tracte més favorable. I, per altra banda, també un apunt sobre l'endeutament. Les comunitats autònomes és cert que estan molt endeutades, ara ensenyaré un quadre, però també és cert que hi ha una correlació entre les comunitats que tenen un deute més alt i les comunitats que han estat històricament més mal finançades, tractades malament pels models de finançament autonòmic. Aquí tenim en aquest quadre que tenim en una columna el deute indiciat sobre la mitjana i posat de major a menor, és a dir, Catalunya és la comunitat amb un deute per càpita més alt en relació a la mitjana i, en canvi, Múrcia la que el té més baix. I a l'altre cantó tenim els recursos de què han disfrutat aquestes comunitats autònomes des del 2002 fins al 2009. Els recursos que els hi ha proporcionat el sistema de finançament autonòmic. Si miren, vostès veuran que les comunitats que estan per sobre la mitjana en endeutament estan per sota la mitjana en recursos. Catalunya, la Comunitat Valenciana, Balears, l'arc mediterrani maltractat, són les comunitats més endeutades, però també les que han rebut menys ingressos, no arriben a la mitjana. Només hi ha 3 excepcions a aquesta regla: Castella-La Manxa, Madrid i Canàries. Si no, veiem que totes les comunitats que estan per sobre la mitjana en endeutament o estan per sota en recursos i viceversa. Les comunitats menys endeutades són les que estan per sobre en recursos per habitant els recursos que els hi proporciona el finançament autonòmic. La correlació és negativa, per tant, i del 84%. Bé, què és el pacte fiscal? Doncs el pacte fiscal, ho sabem tots, volem un model semblant al concert econòmic. Els catalans pagaríem tots els impostos a la Generalitat i la Generalitat pagaria una quota al govern central. I el més rellevant d'aquesta relació és que seria una relació bilateral. És a dir, quan la Generalitat se sentés a negociar amb el govern central, només hi haurien, diríem, a la taula la Generalitat i el govern central, no hi haurien la resta de comunitats autònomes. Per tant, necessitem el pacte fiscal, necessitem aquesta independència fiscal? Sí, per diverses raons. La primera, pel dèficit fiscal de Catalunya. El dèficit que tenim amb l'administració espanyola. Els impostos que paguem són molt més superiors als serveis que rebem de l'Estat. Les últimes dades de la balança fiscal deien que el 2009 el dèficit representava el 8,4% del PIB, això representa 2.251 euros per català, 6 euros per català per dia, és a dir, cada català quan es lleva al dematí sap que paga 6 euros a fons perdut.
Això representa el 44% del pressupost de la Generalitat, en termes absoluts, l'aportació que fem en un any, i si aquesta aportació que fem a l'estat espanyol doncs el poguéssim dedicar a sufragar el dèficit públic de la Generalitat, tindríem un superàvit de prop de 9.000 milions d'euros. El dèficit fiscal s'ha empitjorat al llarg del temps. Per exemple, aquí tenim la sèrie històrica de què disposa la Generalitat. Al període 86-2001 la mitjana era d'un 7,6% del PIB. El 2002-2009 la mitjana és d'un 8,6%. Per tant, el dèficit s'empitjora amb el temps. Hi ha anys que ha arribat a un 10% del PIB i també l'aportació que fem individualment en euros per habitant ha passat d'uns 1.000 euros al 86 a 2.251 euros actualment, i això seria en euros constants. Per tant, com que ha augmentat la renda, també augmenta la nostra aportació. Bé, de cada 100 euros que va a Espanya només en retornen 72, un 28% dels ingressos aportats es perden pel camí o es queden a Madrid. El que és més greu és que si aquesta relació hi traiem pensions i cotitzacions socials, que en aquest cas no és una despesa discrecional de l'Estat, perquè l'Estat gasta a Catalunya en pensions en funció dels pensionistes que hi ha a Catalunya, o gasta en prestacions d'atur en funció dels aturats que hi ha a Catalunya. Si traiem aquesta despesa, quedaria la despesa discrecional de l'Estat, és a dir, que decideix gastar a Catalunya o gastar a Andalusia. Si fem aquest exercici, trobem que de cada 100 euros que aportem a l'Estat en forma d'impostos, només en tornen 57. Per tant, el 43% dels ingressos aportats van a fons perdut. Aquest dèficit és excessiu? Doncs sí. Per exemple, Estats Units, agafant els estats amb major renda, Califòrnia té un dèficit fiscal del 2,92% del PIB, a Nova York del 2,49%, Massachusetts del 2,26%, al Canadà, Ontario, British Columbia, Alberta, que són les províncies més riques, no arriben al 2,5% del seu dèficit fiscal en relació al PIB. Bèlgica, Flandes, el 4,4% del PIB. Bé, per què? Una altra raó és perquè el pacte fiscal es basa en la riquesa de Catalunya. Fins ara, els models de finançament que tenim calculaven les despeses o les necessitats de despesa de Catalunya i en funció d'aquestes necessitats li assignen uns recursos. Aquesta és la filosofia dels models de finançament que tenim fins ara. Quin és el problema? Que ens subestimen les despeses, les necessitats de despesa que tenim. En canvi, el model, segons el pacte fiscal, la Generalitat recapta uns impostos, paga una quota al govern central i aquests impostos, els ingressos, no dependran de les necessitats de despesa que ens hagin calculat, sinó que dependran de la nostra riquesa. Per tant, tenim sobirania fiscal. Segons un càlcul que ha fet la doctora Elisenda Paluzie, si nosaltres tinguéssim el mateix sistema que té el País Basc, el dèficit fiscal de Catalunya seria entre l'1 i l'1,5% del PIB. Per què necessitem una altra raó al pacte fiscal? Doncs perquè necessitem un sistema de finançament propi o singular. El cafè per tothom perjudica Catalunya. Aquí hi ha unes dades de l'últim sistema de finançament, el que tenim actualment, la liquidació de l'any 2009, que és l'única que es coneix fins ara. Recordem que és el que en diem el principi d'ordinalitat, no? Doncs aquí ho tenim en aquest quadre.
veiem que Catalunya ocupa la tercera posició pel que fa a la seva riquesa tributària, és a dir, en relació als ingressos tributaris que li assigna el model de finançament, doncs ocupem la tercera posició. Estem un 19% per sobre la mitjana. En canvi, en recursos, el model de finançament, després de la redistribució que fa, ocupem la 8a posició. Ens situem un 2,3% per sobre la mitjana. Això seria calculat en termes de població de dret. Hi ha un altre sistema de calcular-ho, que seria en funció de la població ajustada. La població ajustada és una població ponderada per la població en edat escolar, la població sanitària, etc. Fixem-se que estem en les mateixes posicions, la 8a posició, però aquí no estem un 2% per sobre la mitjana, sinó que estaríem un 3,6% per sobre la mitjana. Ho dic perquè a vegades es donen aquestes dues dades. Bé, altres raons, i raons basades en l'experiència comparada i també en la teoria del federalisme fiscal i la teoria econòmica. La simetria en el finançament existeix en molts països federals. Estats Units és un país que no és simètric, és a dir, els estats de la federació tenen completa autonomia tributària per establir els impostos que volen, gestionen els seus impostos, tenen la seva pròpia administració tributària, alguns han fet acords amb la federació, però es pot dir que tenen completa autonomia tributària. I podem trobar que el sistema tributari d'un estat a l'altre difereix. El Canadà és un altre exemple de que hi ha un sistema asimètric amb Quebec, que té un sistema també tributari propi. Bé, a vegades el concert econòmic s'ha volgut dir que no entraria dintre els cànons de la teoria del federalisme fiscal. Jo diria que des de la teoria del federalisme fiscal es pot defensar el concert econòmic. Què fa el concert econòmic? Doncs suposa una descentralització màxima del poder tributari, del rendiment dels impostos, de l'administració, de la gestió. Bé, seria posar l'èmfasis màxim en l'autonomia tributària, que és un principi que defensa la teoria del federalisme fiscal. Quins avantatges té la descentralització impositiva i de la gestió tributària? Disminueix la dependència financera, no ens trobaríem com ara que no ens arriben els diners de la disposició addicional tercera o no ens arriben els diners del fons de competitivitat. Fa el cost de la despesa més visible, els ciutadans veuen més què és el que paguen i el que reben a canvi, és el que es diu que incrementa l'accountability, la rendició de comptes. El ciutadà pot exigir que el polític li rendeixi comptes, veu la relació fiscal d'una manera molt visible. Hi ha un risc que potser pot incrementar la mobilitat d'individus i factors productius si hi ha diferències fiscals entre els territoris. Però també hi ha un argument que diu que, en contrapartida, a vegades els governs fan polítiques fiscals més, diríem, acurades, més eficients per evitar precisament la mobilitat. Per tant, són més rigorosos a l'hora de gestionar ingressos i despeses. I aquí tenim experiències positives als Estats Units, com he dit, que la gestió administrativa dels estats se la fan ells. Al Canadà, el Quebec es gestiona l'impost de renda, l'impost de societats. L'impost de societats també se'l gestionen les altres províncies, Alberta i Ontario, aquestes dues províncies. A Suïssa, els cantons gestionen els seus propis impostos, fins i tot gestionen l'impost de renda de la federació. A Alemanya, els Länder gestionen tots els impostos que tenen participats, per tant gestionen també els ingressos que van a parar a la federació. I un altre argument important, que és una raó d'eficiència, és a dir, fomentar
el pacte fiscal, que vol dir procurar que Catalunya tingués més recursos, incentiva el creixement. Estic acabant, sí. Catalunya es diu que és la locomotora d'Espanya, doncs per tant és important atorgar els recursos suficients en aquesta locomotora per incentivar el creixement. Bé, altres raons eren molt breument perquè em diuen que acaba el temps. Jo crec que també és important constatar que la sentència de l'Estatut trenca el pacte constitucional del 78, per tant, se n'ha de fer un altre. Aquí hi ha diferents opcions. Avui vèiem que hi ha una gran majoria que el que vol és la independència. N'hi ha que encara volen una situació confederal, altres federal, però això ho hem de decidir els catalans, però lògicament volem una altra relació amb l'Estat i el pacte fiscal podria ser aquesta altra relació. El pacte fiscal jo crec que és viable, fins i tot jurídicament, no tinc molts coneixements jurídics, però penso que cap en l'actual Constitució, l'única cosa és una qüestió de voluntat política. A veure, la Constitució no consagra cap model, no en consagra cap. De fet, actualment ja n'hi ha dos, el model de règim comú, que és el model LOFCA, i el model foral. La llei orgànica de finançament de les comunitats autònomes existeix no per mandat de la Constitució, perquè el que diu la Constitució és que es podrà fer una llei que harmonitzi el finançament autonòmic. Es podrà fer, per tant, no obliga a fer-se. I també en aquesta llei es podria establir una disposició addicional, com passa en el cas del País Basc i Navarra, que regulés el règim especial de Catalunya. Bé, i després, amb això sí que acabo, jo crec que hi ha una setena raó, i és que, el que he dit abans, la voluntat dels catalans s'ha de tenir en compte. El 75% dels catalans estan a favor d'aquesta independència fiscal i jo crec que és obligació dels polítics i, per tant, seria obligació de tots els partits catalanistes que defensessin això davant del govern espanyol, ja que és la voluntat del poble de Catalunya. Res més i gràcies.